Bon dia i gràcies per vindre a una convocatòria de premsa del Partit Socialista de Vinaròs. La veritat que avui és un dia que tot el que és la família socialista i crec que extensiu a tota la gent progressista del nostre municipi és un dia per a celebrar. Vinaròs, després de les eleccions d'ahir al Parlament Europeu, torna a demostrar que és una ciutat clarament progressista, amb una majoria progressista dels partits d'esquerres, davant d'un mare magnum, se pot dir, de la dreta i l'ultradreta que ha devorat països sencers com Itàlia, com França, aquí a lo que és la Comunitat Valenciana. Hi ha el Partit Socialista, les esquerres han perdut també municipis molt importants, històricament sempre governats per l'esquerra. Nosaltres a Vinaròs hem tret 10 punts percentuals a lo que és la segona força política, gairebé quasi un 38,5% de vots que recolzen la candidatura del Partit Socialista i en conseqüència també, juntament amb el que són els partits progressistes, se consolida aquesta majoria dins de lo que és el panorama local i per tant és un dia per a celebrar. Aquesta tarda farem una roda de premsa de valoració d'aquests resultats amb el secretari general de l'agrupació de Vinaròs per posar més èmfasi i també valorar una mica el que ha estat els resultats a nivell comarcal. Avui tenim la presència de Carmen Morellà, la regidora que ha estat en els últims 6 mesos abans de la moció de censura portant el que ha estat tota la qüestió de fons europeus i també en l'anterior legislatura també va estar molt involucrada en l'obtenció d'aquests fons europeus i ens farà un resum de com està el que és la situació de l'EDUCI a hores d'ara. Jo sí que m'agradaria, abans de donar-li la paraula a Carmen, remarcar el que ara va estar els 3 grans ítems per a que Partit Popular de Vinaròs, Vox i Partit de Vinaròs Independent portessin endavant aquella moció de censura del 29 de desembre de l'any passat que bàsicament es resumia en 3 blocs, com era la plaça del vicesecretari. Ells no entenien que tinguéssim una plaça del vicesecretari que tenim un secretari a l'Ajuntament. Nosaltres, des del primer moment, sempre hem defensat que la plaça del vicesecretari és més que necessària a l'Ajuntament de Vinaròs. Ells ho van negar, ens van acusar de tot, inclús van arribar a acusar al Partit Socialista de tindre un amic dins de la plaça de la vicesecretaria i actualment estem veient com aquesta persona és la mateixa que ocupa aquesta plaça de vicesecretari i estem segurs que no la modificaran. Per tant, és una notícia que ens agrada, però els cau una de les 3 pates de què va conformar aquella moció de censura. L'altra era la dels pressupostos. Nosaltres, com la gent se'n recordarà, vam presentar el mateix desembre un pressupost, un borrador al plenari per a la seva aprovació i els partits de dreta i d'extrema dreta no van arribar ni a voler debatir-lo. I per últim era la gran excusa de l'EDUCI, que havia estat un fracàs. Nosaltres en tot moment hem defensat que l'EDUCI no va ser cap fracàs, vam tindre la capacitat d'adaptar-nos una vegada veient que els grans projectes que nosaltres havíem planejat juntament en aquest cas amb Tots som Vinaròs i Compromís no anaven a fructificar per les diferents qüestions de pandèmia, de guerra d'Ucrània, etcètera, increment de preus, vam tindre la capacitat d'adaptar aquesta EDUCI per a sol·licitar uns fons europeus a través d'altres línies d'ajuda i sempre pensant en que Vinaròs no perguera ni un euro o el menor diner possible, el que és la quantitat econòmica possible d'aquests fons europeus i nutrir la nostra ciutat de la màxima quantitat possible. Després d'aquests 6 mesos preguntant en diferents comissions, crec que avui toca, per part de la regidora Carmen Morellà, explicar en quina situació es troba aquesta EDUCI, perquè estem veient que des de l'equip de govern no tenim cap notícia. Sí que, Carmen. Moltes gràcies a tots, com sempre, per acudir a les rodes de premsa que convoquem. Com bé ha dit el meu company, Guillem Alsina, el motiu d'aquesta roda de premsa d'avui és per a donar explicacions respecte a la situació de l'EDUCI i, com no, denunciar l'opacitat que està tenint aquest tripartit en aquest respecte, i en molts altres, però en aquest en concret. Per fer una miqueta de memòria, si recordeu, al setembre del 2023, jo mateixa en una roda de premsa vaig sortir a explicar que, donat que hi havia grans projectes que no s'havien pogut dur a terme, s'havia estat treballant durant els últims mesos en una alternativa que era modificar els projectes que estaven inclosos dins de l'EDUCI. En aquell moment, tant el Partit Popular com el PBI com Vox van qualificar aquesta estratègia com a xapussa, despropòsit, pèssima gestió, ineficàcia, etc. Cal recalcar que l'únic objectiu que s'havia tingut o que se tenia era obtindre el major import subvencionat per part de la Unió Europea
per al nostre municipi, per a Vinaròs. I cal recalcar també que durant aquests 6 mesos del govern del tripartit han sigut múltiples les preguntes que se'ls ha formulat en les comissions. Hi ha una comissió específica de fons europeus i sempre se'ns ha negat la informació, no donant-nos cap tipus d'informes o de notícies. Ja que dir que hem sigut el grup municipal els que a través dels nostres companys del Congrés i dels diputats del Congrés hem obtès la informació que avui vos volem transmetre. Després de la moció de censura hi havia moltes modificacions que s'havien presentat que encara no s'havien acceptat per part del Ministeri. Bé, durant aquests mesos i en concret sobre els mesos de març, abril, volem informar tots els vinarosencs que s'han acceptat totes les modificacions que vam proposar per a poder obtindre els majors diners de l'EDUCI. En aquest sentit, cal dir que a data d'avui s'ha justificat un 81,25%, és a dir, ja s'han presentat fins a les factures, i això pot representar fins a prop de 4 milions d'euros d'ingrés per a tots els vinarosencs i per al municipi. Volem donar l'enhorabona i les gràcies a tots els tècnics de l'Ajuntament de Vinaròs que durant molts de mesos han estat treballant, dedicant-li moltíssimes hores per, com bé he dit abans, poder definir aquesta estratègia alternativa per a poder optar al major import de l'EDUCI. I el moment que arribem ara, pues, sí que ens hauríem de preguntar per què el Partit Popular, PBI i Vox amaga aquest tipus d'informació, que sense cap mena de dubte no és que siga beneficiosa ni per a nosaltres ni per a ells, és que és beneficiosa per a Vinaròs, perquè al final representa un ingrés d'un import molt elevat. Sabem i tots podran recordar que aquests últims anys s'han dedicat a dificultar, inclús a votar en contra de licitacions, d'obres, de projectes que estaven inclosos dins de la EDUCI. I sense cap mena de dubte, i crec que estem en total autoritat per a poder dir-ho, creiem que per a ells el fracàs de la EDUCI haguera sigut un benefici per a ells, però la realitat és que ho han intentat i la EDUCI a hores d'ara, com bé deia, s'ha justificat el 81,25% dels 10 milions d'euros que se va poder optar. Recordem també que, com ho ha dit el meu company Guillem Alsina, la moció de censura es va basar en aquests tres pilars, però és que li recordaré a la senyora alcaldessa que en aquestes negociacions que vam tindre durant els mesos d'octubre, novembre i desembre, el propi PBI va dir que en el moment que s'acceptaren les modificacions de l'EDUCI, seria potser un moment apropiat per a formar part de l'equip de govern de Compromís i Partit Socialista. I per a resumir, suposo que ara tindreu algunes preguntes al respecte, jo crec que el resum de tot això és que el tripartit que avui governa el nostre municipi no està vetllant per el bé de Vinaròs, sinó que l'únic que estan intentant és buscar excuses per a mantindre's dins del govern. Si teniu alguna pregunta en concret respecte a el que vos he comentat de l'acceptació de les línies d'expressió. Jo tenia una pregunta de la senyora del Cervol, no sabem res de part de l'equip de govern i a veure si vosaltres sabíeu alguna cosa de com està i... Sí, bueno, n'hi ha diverses obres que estan incloses dins de l'EDUCI que, com sabeu, se van justificar fins al 31 de desembre, que són les factures que s'han entrat dins d'aquesta justificació. I n'hi ha diverses obres, com la OIAC, Cotxera de Batet i la Passarel·la, que a hores d'ara encara no s'han finalitzat i, com sabeu, tenim fins a setembre per a que estiguen obertes al públic. La Passarel·la, pues, és una de les obres que se veu més perquè està a l'aire lliure, està ja pràcticament finalitzant-se i, per tant, quan estiga finalitzada, suposo que farem la valoració de, com bé deia, d'aquestes obres que estan a punt d'acabar. Us pot recordar que dins d'aquesta estratègia per a no fer els fons, quines eren? Sí. Se van presentar modificacions en diverses línies, ¿vale? Però perquè tinguéssiu una miqueta la idea de lo que s'havia inclòs eren tot el que és asfalt en camins rurals, que com sabeu aquests últims anys
s'havia fet una forta inversió, tot això s'ha inclòs dins de la EDUCI, la urbanització de l'IES Vilaplana també s'ha inclòs i s'ha acceptat, millores de marquesines en tot el municipi, després tenim el del centre d'inspiració turística, la Casa de la Vila, treballs arqueològics en el poblat Iber i millores en el mercat municipal. Bàsicament són totes aquelles obres que durant aquests últims 8 anys s'han fet en edificis públics. També tenim la urbanització o la remodelació del carrer Camaraes, plaça Sant Antoni, rehabilitació i ampliació de cotxera de Batet, antic edifici de Correus. També tenim programes socials com el que és el Club de la Vida, l'Escola Matinera, tasques o treballs fets en els horts urbans i centres d'ocupació Pou de Mangrano. Perquè us féssim una idea, hi ha dos grans projectes que en el seu moment se va veure que no se podia arribar a poder fer, que són dos grans projectes que ens hagués agradat poder dur a terme, com és la Via Litoral i el centre social, i el que s'ha fet o el que se va estar treballant durant bon part del 2023 i part del 2022 és en poder buscar totes aquelles obres o licitacions, obres, serveis que durant els últims anys a Vinaròs s'havien dut a terme i que complien els objectius de l'EDUCI. Podeu entendre que la faena ha sigut molt brutal per part dels tècnics perquè s'ha tingut que buscar sobre molts de treballs, molts de contractes menors, però com bé deia, s'han buscat aquells que complien els requisits que l'EDUCI va marcar en el seu moment, se van incloure dins dels objectius, o bé socials, o bé medioambientals, per a poder justificar, no?, i aquests gastos com a subvencionables. Com he dit, s'han acceptat totes aquestes modificacions, per tant, ara està el Ministeri en un procés de verificació de tot el que són els justificants i en això pues, després se fa el que és l'abonament de la subvenció. Aquests grans projectes com la Via Litoral i el centre social, en un futur es podrien reemprendre, incloure en algun tipus d'ajuda o s'han perdut definitivament? El que és la subvenció europea, en aquest cas del fons EDUCI, s'ha perdut perquè al final finalitza allà. S'ha de quedar al setembre, té que estar tot el que són les obres obertes al públic i en un ús públic, però sí que nosaltres, el que és sobretot el centre social, ja es van fer els estudis, es va fer tot el que són els pilotatges a l'actual centre de la tercera edat per veure que sí que suportava aquesta nova infraestructura al sobre i per tant és un projecte que nosaltres el tenim, el que és, se pot dir calcalaix, perquè creiem que és molt necessari, per a, no sobretot per a el que és la gent de Vinaròs, per a les mateixes entitats, sinó també per als mateixos treballadors de l'Ajuntament de Vinaròs que actualment estan a serveis socials que s'està quedant menut donat del gran volum de feina que estan tenint. Per tant, és un dels projectes que nosaltres considerem que en un futur Vinaròs sigui nosaltres, sigui un altre ajuntament, té que acometre perquè creiem que és molt necessari. Per tant, el reclamaran l'equip de govern? Nosaltres... Cada vegada que hi ha hagut una convocatòria a nivell de fons europeus o a nivell de fons nacionals, nosaltres tenim, per almenys, si estem nosaltres a lo que és l'equip de govern, intentarem incloure aquest projecte per atendre aquesta subvenció perquè pensem que és totalment necessari. Moltes gràcies.